com esteu? Vosaltres sou ràpids com un llamp o lents com una tortuga? Bé, en realitat dona igual, perquè la clau per al repte d'avui és estar ben quiets. Ja comença el Peus Quiets Challenge! Veieu esta pilota? Doncs en la nostra versió del joc, els participants hauran de fugir d'ella fins que diga peus quiets. En aquest moment, només tindran un minut per a superar el repte i passar-se la pilota d'un en un entre tot el grup i sense que caiga a terra. Ai, espero que tinguem bona traça agafant objectes al vol. No com jo! I per a posar a prova la seva destresa, coordinació i velocitat, hem vingut fins al Col·legi Públic Lluís de Sant Àngel del Saler. I així tenim els valents i les valentes que per a guanyar-se un lloc en la nostra paret de la fama hauran de superar este challenge tan emocionant. Hola, Calla! Hola! Esteu preparats i preparades? Sí! I una pregunteta. Com es diu el repte d'avui? Peus Quiets Challenge! Com? Peus Quiets Challenge! Molt bé. Peus Quiets Challenge. Anem a parlar un poquet amb ells. I a veure qui em conta, per així, com han anat els assajos. Bé, Bé, què heu fet en els assajos? pues se nos ha caído varias veces, pero alguna ya nos ha salido muy bien. I tu com estàs? Muy feliz de estar así. Ai, molt feliç. Jo també estic molt feliç d'estar així. I estàs nerviosa? Sí. Sí? Què tal? Com se senten aquests nervis? Què passa pel cos? No sé, es que es muy emocionante. I a veure qui em pot contar en què consisteix la prova d'avui. Tenim que pasar la pilota y si es cau al terra perdem tots. Qui em pot contar un truc per a superar la prova? Estar molt junts. Dir el nom abans de tirar la pilota, perquè així la persona a la que le vas a tirar se prepara. I tu quin diries que és el punt fort d'este grup? Que se concentren molt a l'hora de fer el repte. Aleshores penses que superaran el repte? Espere que sí. Jo també espero que sí. Vosaltres penseu que superareu el repte? Sí! Abans de començar, fem un repàs per si hi ha algun despistat. Quan comenci el challenge, haureu de fugir de mi i d'esta pilota fins que diga peus quiets. En aquest moment vos quedareu quiets en el lloc on estigueu i recordeu que teniu un minut per a superar el repte. Haureu de passar-vos el baló d'un en un i entre tots, i el més important, sense repetir i sense que caiga a terra. Voleu que comenci ja el repte? Sí! Doncs 3, 2, 1 i que comenci el Peus Quiets Challenge! A veure... Peus quiets! Molt bé, i ara qui començarà? Tu, la primera! Vinga, comença el Peus Quiets Challenge! No és precís que ho feu ràpid, perquè un minut és superllarg. Podeu dir el nom quan més alt millor. Emma. Ara aquí. Joel. I ara Joel aquí. No passa res. Vinga, podem animar els de darrere. Ortega. A veure per així com ho fan. Superbé, Estan molt concentrats. Molt bé. Vinga, va! I ara... Eres l'última o la penúltima? Heu superat el challenge! Mare meua, jo estic igual d'emocionada. A veure qui em conta, com esteu? Molt bé, ens ha agradat molt a tots i a totes. Ah, sí? I què és el que més t'ha agradat? M'ha agradat molt que he estat així i en tu, perquè mai havia fet això. I a veure, qui em pot contar per així què ha sigut el més difícil de la prova? Que el més difícil de la prova ha sigut passar-li a la gent. Qui em donaria un consellet per a tota la colla que ens veu des de casa i vol fer este repte?
que practiquem molt, se lo passem molt bé i estar molt concentrat. Doncs, colla, ho heu fet superbé i jo estic molt emocionada igual que vosaltres. I per això, sabeu què? Vos hem portat unes camisetes de la colla! Clar que sí! I com que sou de la colla i ho heu fet tan bé que heu superat este Peus Quiets Challenge, què vos pareix si ens fem una selfie per a la nostra paret de la fama? Doncs la colla! El Col·legi Lluís de Sant Àngel del Saler s'ha guanyat el seu lloc en la nostra paret de la fama. Enhorabona! Ai, la nostra paret de la fama creix que dóna gust. Voleu saber quina serà la pròxima escola que s'enfrontarà a un dels nostres reptes? Doncs estigueu atents. Ja ho sabeu, si voleu participar en un dels nostres desafiaments, només heu d'enviar un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes passarà a contindre el nom de la vostra escola. I el pròxim repte se'n va cap a... el Col·legi L'Hereu de Borriol! Prepareu-vos, borriolencs i borriolenques, perquè la prova que vos pot tocar pot ser molt difícil. Sí, i esperem que estigueu a l'alçada de les nostres exigències, però això ja ho veurem en la pròxima edició de La Colla Challenge!